L'Ajuntament de Vilanova del Camí remodelarà el Robi Espai Cultural per tal de recuperar-lo com a teatre i cinema. El consistori ha publicat la licitació de la redacció de l'avantprojecte i el projecte executiu de les obres de remodelació. Així doncs, el Robi recuperarà la seva activitat original. El projecte haurà de contemplar un espai per teatre i cinema amb zona de platea i escenari, a més de servei de bar-restaurant al vestíbul de la planta baixa, i sales i diversos espais polivalents que es destinaran a ús cultural. El projecte també vol incorporar una zona de serveis higiènics, instal·lacions i magatzem en plantes soterrani i semisoterrani, adequant-lo a la normativa vigent d'acord amb les condicions que figuren els plecs tècnics. El projecte té un pressupost de licitació de 34.000 euros i el termini d'execució és de 4 mesos.